En poc més de tres setmanes, el projecte de micromecenatge per pagar la multa de 7.640 euros del mural independentista ha aconseguit el seu objectiu. Estem molt contents d'haver assolit la quantitat que era el primer, el primer repte, que es que, que és l'import de la sanció que se'ns ha imposat. Molt agraïts a tothom que ha participat, en els que encara ho faran, perquè encara falten uns quants dies per arribar al termini de la campanya. Després de rebre les aportacions de més de 250 persones i amb més de dues setmanes encara per endavant, els encausats volen aconseguir més finançament per assegurar les diferents iniciatives que volen engegar els propers mesos. L'accés de diners que, que es pugui assolir d'aquí el dia 17, que és quan s'acaba la campanya, doncs anirà destinada a sufragar les despeses de l'organització de l'acte de reafirmació del dia 4 d'octubre. I, doncs, I si tot i, tot i això encara excedís, que hi haguessin diners de sobres tot i, tot i pagar aquestes despeses, doncs, evidentment això aniria a recolzar doncs, futur, els eh, futurs esdeveniments o futurs eh, encausaments que hi pogués haver més endavant. Aquest micromecenatge acabarà el 17 d'agost i podrà promoure contribucions durant la Festa de Major de Cardedeu abans de finalitzar.